Bueno, aquí tenim el Corriol, que pujarem fins a darrere de l'organització que no recordo el nombre. I bueno, i després entrarem cap avall a un Corriol. Bueno, ens hem trobat la carretera una altra vegada, aquesta és la carretera de les Estanalles. I bueno, esperem que no es plogui, perquè estava sentit una mica fosquet, però bueno, si plou és mala sort. Què li vas a cert? Perquè és que si no, de coses ja en portes masses. El camí està una mica molt bé, hi ha unes pluges encara més. Bueno, per la dreta i en fi, sí senyor. I un tram bastant fotut. Veus? M'ha fotut parar. Però bueno, cap problema. De moment. Es lo que hay. Anem cap a dalt. Això se'n diu el Turó de la Carlina. Sí senyor. Ara deixarem aquí el Turó de Carlina, aquest el deixarem un altre dia, i cap a la dreta, els Rourets. Els Rourets. Fins allà on tenen les torres, la gent. Els agafa mal de panxa i vamos. No els hi dona temps i a baixar a Matadepera, tio. Vinga. És que no vingui ningú. Perill de riuades. Molt bé. Bueno, ara ve la pujadeta, Pensis pas que regalem alguna cosa, noi? I disfrutes, però, ara ve aquí allò que no sona. Ai, Déu. Va, per veieu, està tot molt verd, molt maco. Sí, senyor. Els ocellets cantant i els mínims pedalejant. Ok.
Bueno. Ui, quina fresqueta. Bueno, sortir de la carretera. Ja. No vol parar.